Hola, bon dia, benvinguts a este vídeo. En este vídeo vos vull explicar que he publicat uns materials didàctics per a les assignatures de Magisteri Infantil i de Primària de l'UGI, de la Universitat Jaume I de Castelló. M'agradaria explicar-vos-els perquè pense que poden ser uns materials útils per a estudiar valencià i a banda perquè són uns materials gratuïts. Són uns materials que estan penjats en PDF, ara vos posaré l'enllaç, en PDF i són gratuïts, vos els podeu descarregar sense cap compromís i sense costar-vos un duro. Per tant, tot i que no estan específicament estructurats per a estudiar valencià, sí que tenen una sèrie d'avantatges que vos poden servir. Per tant, a qui van dirigits? A qui poden anar dirigits? Per una banda, poden anar dirigits a persones que s'estiguen preparant les oposicions de magisteri infantil o de magisteri de primària, perquè cadascun dels temes que componen el llibre té una introducció teòrica que es pot fer servir per a vosaltres, per a fer-vos els vostres temes d'oposició. Per exemple, al tema 1 tenim la teoria, comencem amb la teoria sobre enfocament i teories principals per a l'ensenyament del català en el context escolar valencià. O sigui que podeu trobar el que és l'enfocament comunicatiu, que supera l'enfocament nocional funcional i quina és la manera d'ensenyar llengües que, segons els estudiosos en la matèria, actualment és la més recomanable. Això per un costat. En el tema 2, com he dit, teniu unes nocions de sociolingüística pensada per a mestres, d'acord? Sociolingüística per a mestres amb els principals conceptes i amb les principals problemàtiques en l'àmbit valencià. Després, en el tema 3, ja a partir del tema 3, tema 4, tema 5, tema 6, tema 3, tema 4, tema 5 i tema 6, és important la introducció perquè tractem des de la teoria discursiva, que és la teoria que està més àmpliament acceptada actualment quant a l'ensenyament de les llengües des del punt de vista discursiu, amb les teories de Jean-Michel Adam, amb la gramàtica del text de Maria Josep Cuenca, amb les seqüències didàctiques de l'escola interaccionista discursiva francesa i de l'escola de Ginebra, Broncard, Dors, Dols, Schneuli, amb tota la tradició de la revista Articles de Didàctica de la Llengua i de la Literatura Catalana, de l'editorial Graó, doncs això està tot en aquest context. I comencem amb les seqüències. El tema 3 parla de les seqüències narratives i aplicades a l'escola, les típiques seqüències narratives que es treballen a l'escola, per exemple, contar contes, contar acudits, etc. El tema 4, la teoria es basa en les seqüències instructives a l'escola. A l'escola les seqüències instructives són molt abundants, per exemple, enunciats d'exercicis, instruccions per a jugar a jocs, instruccions per a fer un examen, per a fer una manualitat, normes de comportament, és a dir, que les seqüències instructives són fonamentals a l'escola. Doncs es treballa, com veieu, en cada introducció de cada tema, en l'aspecte de la propietat o de la seqüència textual concreta a partir de textos de l'escola. Per exemple, en el tema 5 es treballen les seqüències explicatives, expositives i descriptives a l'escola. En el tema 6, les seqüències argumentatives a l'escola, com fer un debat o les preguntes i les respostes, el que seria la interacció a la classe i tot això. I després el tema 7 està dedicat a l'art, a la classe de llengües i en altres matèries, seria un tractament TILC, de tractament integrat de llengua i continguts. Podeu trobar idees per a treballar la llengua des del punt de vista de les intel·ligències múltiples, a través d'altres intel·ligències més visuals, més musicals, més lògico-matemàtiques, etc., que poden ampliar, enriquir les vostres propostes didàctiques, i com dissenyar una proposta didàctica des de l'enfocament TIL o TILC des de les 4C: comunicació, cognició, cultura i contingut. Tot això ho teniu en les parts introductòries del manual Sapientia i això ho he imprimit, ho he imprès jo, d'acord? Però que el podeu tindre en PDF perfectament. Aleshores, això seria la part central del llibre per temes, la part introductòria teòrica. Després, cada tema té per a practicar comprensions escrites, comprensions orals i fitxes de monòleg i de diàleg d'expressió oral
i també una expressió escrita, tal com es demanen en les proves de C1 i de C2 de valencià, però sempre sobre temes de l'ensenyament, temes que puguen interessar a un estudiant de magisteri. Per exemple, sobre si fa bé o no fa bé que tinguem el doblatge en lloc de subtitulació en el nostre audiovisual, o per exemple, qüestions d'islamofòbia a l'escola, o de nomofòbia en infants, o de la porofòbia a les aules. Tot això són temes que podrien interessar-nos com a mestres i que també ens serveixen al mateix temps per anar treballant qüestions de magisteri i per a treballar alhora qüestions de magisteri, qüestions de mestres i qüestions per aprovar el C1 i el C2, les destreses per aprovar el C1 i el C2 de valencià. Bé, després també tenim en cada tema qüestions discursives, de normativa discursiva, com ara la qüestió dels registres i els àmbits d'ús en el tema 1, o en el tema 2 la qüestió dels gèneres textuals i les tipologies textuals, en el tema 3 els connectors i els mecanismes de connexió, en el tema 4 tenim qüestions, no tenim cap qüestió concreta, però sí que parlem de qüestions discursives. En el tema 5 expliquem què són les rúbriques, en el tema 6 expliquem què són els barbarismes i parlem de lexicologia. En el tema 7 parlem de normes convencionals de l'escriptura, majúscules, minúscules i altres convencions tipogràfiques, i tot això ho anem treballant tema per tema, a banda de tot el que vos he dit. I finalment, per a alumnes o per a persones que s'estiguen preparant el C1 o el C2, és molt interessant l'annex 3, que és un annex que resumeix tota la normativa del valencià. Per una part lèxic i semàntica, per l'altra pronúncia i ortografia i per l'altra morfosintaxi. Aleshores, este annex, que va de la pàgina 188 a la pàgina 294, és molt llarg, té més de 100 pàgines, vos pot servir com en un llibre de text per a tindre tota la normativa del valencià i anar repassant. Pronoms febles, quantificadors, preposicions, fenòmens de contacte consonàntic. De fet, jo tots els vídeos que faig de qüestions de normativa els trac d'aquest annex, vaig explicant a partir d'estos PDFs. I després també teniu idees per a pràctiques per a fer amb els vostres alumnes a classe de magisteri. Per exemple, tasques, fer mapes conceptuals entre tots els alumnes, fer altres pràctiques, portar un portfolio durant tot l'any, dissenyar una proposta didàctica, una seqüència didàctica amb els seus objectius, metodologia, rúbriques d'avaluació, etc. I finalment teniu enllaços a la meva pàgina web amb enllaços a qüestionaris autocorregibles per a practicar la normativa de l'annex 3. Per tant, és un llibre enfocat a alumnes de magisteri d'infantil o de primària perquè té les qüestions teòriques i es parla molt de docència, d'ensenyament, però pot servir a persones que s'estan preparant oposicions de magisteri o fins i tot oposicions d'idiomes a secundària per a aprofundir una mica més en qüestions d'aprenentatge de segones llengües, en qüestions de sociolingüística a l'escola, en qüestions d'anàlisi del discurs, de seqüències textuals, de com programar en TIL tractament integrat de llengües i en tractament integrat de llengua i contingut, de com fer una seqüència didàctica, les parts que té, bibliografia important al respecte, sobre el tema, o també la coconstrucció de coneixements a l'aula a partir de la interacció entre alumnes i del professor amb els alumnes o de la mestra amb els alumnes. De quina manera? Doncs preguntes i respostes, com corregir l'error de manera explícita, de manera implícita, com corregir l'error de l'escrit, com corregir l'error de l'oral, fer-ho d'una manera explícita o fer-ho donant pistes o fer-ho amb una repetició, tot això també es tracta. Aleshores donem com unes ferramentes per a l'ensenyament de llengües i l'aprenentatge de llengües al mateix temps que oferisc moltíssimes activitats amb solucionaris per a treballar la normativa del valencià C1 i C2 i les destreses de l'examen de valencià C1 i C2, tot complementant la informació que tinc a la pàgina web, però que és important, és interessant si algú vol tindre el material imprès en paper,
que es puga descarregar este PDF, que és gratis i que vos pot servir. Per tant, mestres que estigueu estudiant oposicions, este és el vostre llibre. Vinga, moltíssimes gràcies per a complementar, no per a fer-ho només amb això. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i fins al proper vídeo. Si necessiteu alguna cosa, em podeu escriure. Adeu!